espectador o espectadora. És temps de festa i de reaugança, de tradició, de pau i de concòrdia, més també de reflexió sostenible i solidària. El nostre Belém d'enguany tracta d'apel·lar a la vostra consciència i esdevé un reclam en temps d'emergència climàtica. Pretén convidar-vos a bescanviar els vostres hàbits de consum per a minvar la producció de residus i amb això contribuir a la protecció i conservació del medi ambient. Ens hem deixat seduir pel concepte de les 3 R's i hem fet de les escorrialles matèria prima per a la creativitat i per a la recreació i ambientació dels principals episodis de l'Evangeli, de forma original, innovadora i casolana com la Jordana us té acostumats. Deixeu-vos portar per la genialitat del Bosco, uns dels pintors més fallers de la història de l'art, per la seva desbordant fantasia i imaginació i per la crítica i ironia de totes les seues composicions. Reflexioneu una mica per fer, entre tots i totes, d'este Nadal, un Nadal la mar de sostenible. Que el canvi climàtic ja està ací.